Dret de sortida, comença la primera milla de Sarrià. Que vagi molt bé, molta sort. Bueno, jo soc un atleta d'èlit i no solo participar a curses que no hi hagi un suficient nivell, però bueno, la proposta d'aquesta cursa amb la solidaritat que hi ha al darrere em vaig animar i per donar suport i ajudar aquestes persones que tant ho necessiten. Se m'ha fet una mica llarg, ha passat de ser una milla, però bueno, ara mateix estic en forma i ho he fet tot per a favor de la discapacitat intel·lectual. Crec que hem arribat als últims de la primera sortida de veteranos, imagina't. Però tot a corrent, bé, content. I content sobretot de participar ajudant a la Fundació Espacim, que la feina no és la milla que fan avui, sinó la que han fet durant 75 anys. L'objectiu d'aquesta milla era començar el 75è aniversari de forma alegre, de forma jocosa i de forma corrent, posant-nos les piles tots plegats, començant a escalfar. I essencialment això era la base. Dos, és a dir, que poguessin participar i interactuar en el mateix lloc persones dins de l'elit del que seria l'esport i persones amb gravíssimes discapacitats com heu pogut veure. Aquest és l'objectiu, és a dir, inclusió, construir. Hi ha hagut més de 1.000 persones que han estat corrent, més 200 voluntaris que estan repartits per tot arreu. El que havies pogut somiar, el que havies pogut imaginar-te, el que estic veient, bueno, m'ho supera completament. Tornaré. L'any que ve, falta molt. L'any que ve.